seu darrer cicle vital. L'alumne Split del Consell de l'Audiovisual de Catalunya, en el qual es premien els treballs durant totes les persones que avui divendres a la tarda. Mitjançant l'orientació fomenta vocació, una indústria basada en la creativitat i la indústria audiovisual. Els oficis del cinema. Les assistents. No ho repetiré, la setmana del cinema comença avui i dura fins al 27. En silenci. Ara sí comencem, doncs benvinguts i benvingudes a l'acte d'obertura del recinte tancat, per tant recordar que s'ha de portar en tot moment la mascareta. Hacemos una foto de los Puguem mostrar tot allò que el sector de l'audiovisual genera a la ciutat de Terrassa, que és tant des del que es fa des de l'ESCAC, el que poden fer els cineastes aficionats, però el que es pot estar fent des de l'escola, el que el Centre de Recuperació Cinematogràfica de la Filmoteca de Catalunya recupera cada any, recupera pel·lícules. Per tant, és una mostra de tot allò del potencial que té la ciutat de Terrassa en el món del cinema i de l'audiovisual.